La Unió Esportiva Olot vol seguir amb la bona dinàmica que ha iniciat la fase de permanència de la Lliga davant el València Mestalla. Després de vèncer l'Atzeneta, l'equip busca guanyar per primer cop aquesta temporada dos partits seguits. No ho hem fet durant tot l'any i crec que és el moment que ho necessitem. No? L'equip, però, no porta un bon any com a visitant, pràcticament sense sumar punts durant tota la primera fase. Uns números més que dolents, donat que regint-nos amb els números de l'equip a casa, molt probablement la Unió Esportiva Olot no estaria disputant aquest grup de permanència. El Prat mateix ha fet 10 punts fora de casa. Nosaltres hem fet 2 de 30 i crec que analitzant una mica ara que ha acabat aquesta primera fase de la temporada, crec que el gran problema d'aquesta temporada ha sigut aquest. Aquest dissabte a partir de les 6 de la tarda visiten el València Mestalla, instal·lats en una mala ratxa. Només han guanyat un dels darrers 12 partits. Gabri espera un partit físic davant jugadors joves i molt ràpids. La clau, segons ells, no desgastar-se físicament com ho van fer davant l'Espanyol B. Pues intentar no desgastar-nos tant a nivell físic, que és el que ens va passar, i després quan teníem pilota estàvem tan desgastats físicament que no teníem possibilitats, no? Un altre clau serà saber llegir el partit i ser capaços de canviar el seu estil de joc si per endur-se ho requereix, quelcom que Gabri està intentant corregir també. I crec que nosaltres pues, som molt, molt fidels una mica a la nostra idea, no? I ens costa canviar-la. I llavors això, pues, fora de casa, en molts moments, no ens ha sumat. La Unió Esportiva Olot afronta el maig amb les baixes de Kilian i Roger Bernils, amb molèsties musculars, però Gabri espera que Jordi Xumetra pugui entrar a la convocatòria, donat que ha finalitzat la seva baixa durant setmanes per culpa del coronavirus.